Vam apostar per crear una unitat bàsica d'atenció de pediatria, el que s'anomena una UBA3, que està creada per 3 pediatres, 3 infermeres de pediatria i 3 professionals d'atenció a la ciutadania. Els principals objectius que ens vam fixar va ser millorar la comunicació i el treball en equip, augmentar l'accessibilitat i la resolució de la demanda pediàtrica i donar autonomia de gestió i fomentar la proactivitat de l'administrativa. El balanç intern que en fem després d'aquest any d'implantació de la UBA3 és molt positiu. Podem destacar aspectes com una millora de la comunicació, un bon feedback, un bon ambient de treball, una major agilitat en els tràmits administratius, aconseguim resoldre els en un sol dia, un augment de l'accessibilitat per part de la ciutadania, tenim forats disponibles en l'agenda per cites prèvies, per revisions, també un augment de les altes a La Meva Salut a nivell pediàtric i, sobretot, un tracte més humà, més proper i més pròxim.